tornava de l'escola estava content. L'estiu començava, les festes també. Santa innocència. Quan he fet tota la feina de cooperativa i sempre m'agradaria que mai acabem, el curs sempre continuem. Per tant, en aquest cas, he acabat una etapa amb els nens i nenes i ara toca pensar en el curs següent. Hem d'intentar fer coses per visualitzar-nos i per fer més gran el model cooperatiu.